Telecinco emetia aquest dimecres a la nit una nova edició de les audicions del talent show Factor X, on, seguint el format del programa, els concursants van intentar donar el millor de si mateixos per aconseguir el vistiplau del jurat, fet que aconseguia, i d'una forma destacadíssima, l'usonenca Elia Gimeno, una jove amb un talent virtuós que descobrien fa unes setmanes a través de Canal Taronja, Osona i Moianès. Gimeno, juntament amb Héctor Black, visitava fa unes setmanes els estudis de Canal Taronja Vic per participar en un dels programes especials de la casa i presentar el duet Black Flowers, on van poder escoltar alguns dels seus temes en directe. Jack is playing the bass and you soon find out you're not coming back. Then stop worrying about it's the last night of your pathetic life, 'cause tonight you wouldn't indeed die. Tornant a la participació d'Elia Gimeno al programa Factor X de Telecinco, la seva actuació deixava sense paraules el jurat, optant per oferir-los un tema en anglès creat per ella mateixa. Com no podia ser d'una altra manera, l'osonenca obtenia un sí unànime per part del jurat, aconseguint fer-se un lloc per actuar per segona vegada al concurs i, qui sap, si sent una de les participants oficials d'aquesta edició.